Soc Amparo, treballo en el Mercat Central, tinc un puesto en el Mercat Central, en el mateix centre del mercat. Venc frutos secos, boníssims. La meva especialitat són les papes, figues en hivern i els dàtils. La meva distinció és per la forma que tenim que tratar el gènere, on la repleguem tots els dies i realment el mimem moltíssim. La parada meva està dividida en dues parts. En una part tinc frutos secos, en ella tinc carmela, anacardos, cacau torrat molt bo, i en l'altra part, normalment, que és el cantó, sol tindre fruita natural, com són dàtils, són orellons, són figues, són anous, o sigui, separa una cosa de lo que és el fruto seco i en l'altre puesto tinc ja més lo natural. Jo estic així treballant des dels 14 anys. Em vaig a fer ara 64, o sigui que uns 48 anys estic així, estic allà. Som 3 persones i s'organitzem molt bé perquè la dependència que tinc és estupenda i m'ajuda molt, molt. Són papes fregides naturals, o sigui, en una caldera, que avui en dia normalment ninguna gent ho fa així. Són sense sal i la gent ve a buscar-les realment per això, perquè són sense sal i fetes artesanalment. Esta és la meva cunyada, que se diu Amparo com jo, i ella és la que va anar a continuar, entre ella i el meu germà, la tradició del puesto. Així, el que vostès poden veure, com ha dit la meva cunyada, és el gènere que tenim valencià típic, com és el cacau del terreno, la nou, que també és del terreno, o la figa, que també és un producte que com a qualitat superior a la nostra. Bueno, pues vostè el que té que vindre és a comprar-me, perquè nosaltres tenim molta simpatia, el tratarem molt bé, no tindrà ningú problema a l'hora d'alguna cosa que li isca un poquet mal, nosaltres li tornem els diners o li canviem el gènere com vostè vulgui. I damunt el tratem de categoria.